L'Audiència Nacional ha imposat fiances de 5.000 euros a 3 dels 7 membres dels Comitès de Defensa de la República, dels CRRs, empresonats en el setembre pels delictes de terrorisme. Així podran sortir de la presó, tal com va plantejar la Fiscalia, que va proposar 9.000 euros de fiança amb l'argument que cap d'ells havia tingut contacte amb explosius. Són Guillem Xavier Duch, Eduardo Garzón i Xavier Bulgas.